En el nostre sistema energètic hi ha processos que generen quantitats massives de CO2 per les necessitats energètiques que aquests tenen. Un exemple d'això són les fàbriques de ciment. La fabricació de ciment requereix el 2,5% de l'energia mundial. Això significa que cada any generen una gigatona de CO2. A més de les emissions de CO2 provinents dels combustibles utilitzats, el mateix procés de fabricació del ciment allibera una quantitat addicional de CO2. Aquestes fàbriques necessiten moltíssima potència de forma molt constant, cosa que fa impracticable que puguin funcionar amb forts d'energia renovables. Per posar un exemple, una planta típica pot generar una megatona de ciment en un any. Cada tona de ciment requereix uns 3 gigajoules d'energia. Això vol dir que la potència d'una planta de fabricació com aquesta és de l'ordre d'un centenar de megawatts. Si considerem que la central nuclear de Vandellòs és d'1 gigawatt, ens adonem de la dificultat de reduir les emissions en aquest tipus de fàbriques. Cada 10 fàbriques de ciment necessitarien una central d'energia per a elles soles. En aquestes situacions, els models proposen la utilització de tecnologies com la captura de carboni. La captura de carboni consisteix en no deixar que el CO2 s'escapi a l'atmosfera. Es recullen els gasos que surten dels processos de la fàbrica i es converteix el CO2 en d'altres productes, com per exemple CO2 líquid. Un cop capturat el CO2, aquest es torna a introduir dins de la Terra, per exemple, en els pous de petroli buidats. Tot i que sovint veiem propaganda entorn d'aquest tipus de tecnologia, cal estar atents a que les dades responguin realment a les necessitats que la indústria té per tal de capturar tot el carboni que emet. Actualment, la capacitat mundial de captura de CO2 és de 40 milions de tones anuals. Es considera que, entorn de l'any 2050, es necessitaran 100 vegades més que aquesta capacitat. Les principals limitacions de la tecnologia de captura de carboni inclouen els elevats costos associats amb els processos de captura, transport i emmagatzematge de CO2. A més, l'eficàcia d'aquesta tecnologia depèn de la disponibilitat de llocs d'emmagatzematge geològic segur i de l'existència de regulacions que facilitin aquest emmagatzematge. Així doncs, tot i que les notícies pot semblar que aquesta tecnologia està plenament desenvolupada, està molt lluny de les expectatives que havia generat. És necessari moltíssima millora en aquest camp. És important saber que quan ens donin les dades de captura d'una planta de captura de carboni, sempre és important comparar-la amb un procés real com el d'una fàbrica de ciment. Tan sols així serem capaços de saber si es tracta de dades realment prometedores o d'una tècnica més de greenwashing. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.